Anys. Avui us llegiré un article del Joan Sallent i l'article és sobre l'escriptura. Es titula Fer-se entendre és de carques. L'escriptura enrevessada, a part de ser la cosa més fàcil del món, en molts contextos, començant per l'acadèmic, és un recurs ideal per camuflar la incompetència expressiva. Aviso d'entrada que el text que ve a continuació no és cap paròdia, sinó un fragment d'un article redactat amb una intenció absolutament seriosa i publicat en una revista acadèmica de primer ordre. L'article diu així: l'evolució des d'un relat estructuralista en el qual s'entén que el capital estructura les relacions socials de manera relativament homòlogues cap a una visió de l'hegemonia en la qual les relacions de poder són susceptibles de repetir-se, convergir i rearticular-se, introduir la qüestió de la temporalitat en la reflexió sobre l'estructura i marcar un desplaçament des d'una forma de teoria althusseriana que pren les totalitats estructurals com a objectes teòrics cap a una altra en la qual la indagació sobre la possibilitat contingent de l'estructura inaugura una concepció renovada de l'hegemonia que la vincula a les ubicacions i estratègies contingents de la rearticulació del poder. Si el cito al començament d'aquest article és justament perquè l'any 1998 va guanyar el premi al text més mal escrit del món atorgat per la revista nord-americana Philosophy and Literature. La seva autora ostentava un càrrec d'alta responsabilitat a la Universitat de Berkeley i no consta que el fet que aquest text rebés tan dubtós guardó li fes reconsiderar els seus mètodes d'escriptura ni induís les autoritats acadèmiques a picar-li les crestes, sinó tot el contrari. Sembla que l'única reacció pública de l'autora va ser argumentar, sense ni una ombra d'autocrítica, que el director de l'esmentada revista era un fatxa que només buscava les pessigolles a la gent d'esquerres com ella. Des d'aleshores, el prestigi universitari i intel·lectual d'aquesta persona no ha parat de créixer, cosa més que previsible si es coneixen les interioritats del món de les publicacions acadèmiques, on molt sovint l'enfarfegament estilístic, la sintaxi torturada i el lèxic macarrònic, lluny de ser un impediment perquè els productes que presenten aquests trets arribin a ser publicats, adjudiquen mèrits i investeixen qui els perpetra d'una autoritat indiscutible. Això passava fa 25 anys i el text en qüestió i la seva autora pertanyen a l'àmbit acadèmic nord-americà, on la tendència a l'hermetisme i els excessos